Sota les encavallades de la coberta de la Sala Corrioles es va portar a terme la taula rodona al Teatre Amateur, amb la participació de directors de diferents grups de teatre que ha tingut el centre i del president de la Federació de Grups de Teatre Amateur de Catalunya. Una 70ena de persones, la majoria socis que en un moment o altre de la seva trajectòria vital havien fet teatre al centre, van passar una vetllada distesa, parlant del teatre amateur, del teatre de sempre, del d'avui i el de les futures generacions, fent un repàs d'històries viscudes tot assajant o representant teatre. Maria Neus Llinàs Crusat va presentar l'acte i Pau Massim Martori es va encarregar de presentar la taula. En acabar la taula rodona, esperava un piscolabis i una copa de cava a la sala d'exposicions municipal, on estava instal·lada l'exposició 100 anys de teatre al centre, un recull de fotos, cartells i programes de mà, les diferents èpoques que ha viscut el teatre al Centre Mural. L'exposició va ser visitada per 843 persones. L'èxit de l'exposició va fer palesa la gran quantitat d'aranyencs i aranyenques que han pujat i segueixen pujant a l'escenari del centre en aquests 100 anys. Els programes de mà ha permès als actors amateurs veure el seu nom al costat dels companys accidentals de comèdia, recordar els directors, els tècnics. L'exposició s'ha realitzat gràcies a l'aportació de material de molts d'aquests actors accidentals.